Bé, molt bona tarda a tothom. Comencem aquesta sessió del ple comarcal. En primer lloc, el que voldríem dir i expressar com a govern és excusar el conseller Joan Carmona. Ell no pot assistir avui aquí, conseller del grup del PSC, perquè aquesta nit se li ha mort la seva mare i volem expressar el nostre més sentit condol cap a ell i per tant doncs, és una absència que naturalment queda més que excusada. I un cop dit això, i expressant aquesta màxima voluntat d'acompanyar-nos en el sentiment, anem al primer punt de l'ordre del dia, que és l'aprovació de les actes de les sessions dels dies 25 de setembre i del 16 i 31 d'octubre. Referent a l'aprovació de les actes, hi ha una esmena per part de la consellera Glòria Colom, referent, em sembla, a l'acte del 25 de setembre. Consellera? No sé si és del 25 de setembre, crec que sí. Bé, endavant, consellera. Sí, jo surt que vaig votar a favor i, de fet, em vaig abstenir. Era referent a la selecció de la gerència i llavors volia dir que, aprofitant que hi ha aquest error, volia afegir que jo em vaig abstenir, però que, malgrat tot, felicito el president per la valentia de fer canvis, cosa que de vegades costa quan es ve d'una tradició, i sé que ha sigut un procés que ha comportat que s'han remogut moltes coses, ha sigut un procés efervescent, però tot i que jo penso que es pot millorar, per això em vaig abstenir, sí que penso que és un bon inici d'un camí de millora que s'ha d'anar fent i, per tant, felicitats i que quedi constància del vot que realment vaig fer. Molt bé, doncs, moltes gràcies, consellera, per les explicacions. Per tant, entenc que l'acta queda modificada referent a la votació, que era comptabilitzar com un vot a favor, per tant, és un vot que s'ha de comptabilitzar com una abstenció, i referent a la resta d'actes, no sé si hi ha alguna cosa a comentar, algun element. Entenc que no, per tant, si no hi ha més. Bé, donat que a l'acte del 25 de setembre jo no vaig ser el funcionari públic, per tant el secretari en aquell moment, haig d'entendre que va ser així, però supeditat a que el secretari d'aquell moment digui que això és així, amb aquesta esmena es pot incorporar directament i aprovar l'acte. Molt bé, doncs, si això es compleix, procedirem d'aquesta manera. De fet, també l'acte en aquest nou mandat les tenim gravades i, per tant, això també facilitarà, però en tot cas queda clar el que ha comentat la consellera i quedem a l'espera de la validació que, evidentment, ha de fer el secretari de la corporació. Molt bé, doncs, per tant, queden les actes aprovades amb aquesta esmena si es valida. Anem al següent punt de l'ordre del dia, que és sobre un punt molt important per aquest mandat, que és sobre el nomenament de gerent del Consell Comarcal d'Osona pel mandat 2019-2023. En aquest sentit, la vicepresidenta de Règim Intern, sí. Bé, com tots i totes sabeu, el que l'equip de govern vam votar aquí quin era el procés de selecció de gerència. S'ha seguit el mateix procediment que des del 2016 s'utilitza per poder incorporar persones, treballadors i treballadores del Consell i, per tant, aquest procés que heu seguit i que ha durat un temps una mica llarg. Des de la darrera vegada que ens vam veure ja estaven seleccionats pel tema de l'apte i no apte del test 5 persones, de les 11 que es van presentar 17, d'aquestes 17, 11 varen ser les que varen tenir tota la part administrativa correcta. Es va fer l'aplicació des de l'empresa de selecció CEPAL d'un test sobre les seves capacitats i d'aquestes 11 persones van quedar 5. D'aquestes 5 persones faltava la part de l'entrevista. La part de l'entrevista es va fer fa 15 dies i, ara no recordo, perdoneu el dia concret, de les 5 persones cadascú va ser entrevistada en presència del president i dels vicepresidents que som aquí i també del tècnic de recursos humans de la casa que estaven a les entrevistes. Aquestes entrevistes eren dirigides, fetes, realitzades per l'empresa CEPAL i l'equip
que estàvem en la presència de les entrevistes, el que fèiem era visualitzar les preguntes que les persones presentades responien sobre la seva vida professional, sobre les seves capacitats. A partir d'aquí, cada entrevistat va ser més o menys de 3 quarts d'hora i després de les 5 persones es va fer una valoració a nivell de grup i de manera a nivell de grup es va decidir unes certes puntuacions, que són les que són presentades, les que estan penjades, unes puntuacions de les persones presentades, analitzant les seves capacitats, que són les que surten en les bases de la convocatòria. Com que això també era un tema d'Esquerra Republicana, tot i que amb el consens de l'equip de govern, a la tarda es va fer una reunió amb regidors i regidores, consellers i conselleres, de l'equip d'Esquerra i es va acceptar, diguem-ne, aprovar la puntuació que havia sortit de les entrevistes del matí. Per tant, aquestes puntuacions donaven que la persona que a nivell d'entrevistes i de capacitats tenia una puntuació, la primera puntuació va ser la persona d'en Jaume Colomer i Coll? Costa? Doncs mira, m'hauré d'aprendre-ho, Jaume Colomer i Costa. I després, com estan publicades, hi havia les altres persones que també van estar a l'entrevista. Per tant, la proposta que fem en el ple és que sigui nomenat gerent per aquesta legislatura la persona de Jaume Colomer i Costa, que és aquí present. Molt bé, doncs aquesta és l'exposició per part del govern. Si de cas llegim la proposta d'acord i després si hi ha aportacions de la resta de grups. Primer, nomenar el senyor Jaume Colomer Costa per ocupar el càrrec de gerent del Consell Comarcal d'Osona amb efectes del dia 19 de desembre de 2019 en plena dedicació i amb la retribució anual següent. Categoria grup A2, complement de destí 27, complement específic 38.574,25, segon, donar d'alta el gerent en el règim general de la Seguretat Social, tercer, publicar aquest nomenament en el BOP, el DOC i el Teledonís Comarcal. Quart, notificar aquest acord a l'interessat, als representants del personal laboral i funcionari donant compte al servei d'intervenció i tresoreria comarcal. Molt bé. Aportacions dels grups polítics per part del PSC. Sí, gràcies, senyor president. El primer que hem de fer és felicitar el nou company, el nou gerent, senyor Colomer, donant-li novament la benvinguda a aquesta casa i desitjant-li molts encerts perquè els seus encerts seran els encerts de tots. Dit això, sí que creiem que hem de fer una crítica en quant al procediment que s'ha seguit. Al final s'ha fet el que es volia fer des d'un principi, que ha estat designar un càrrec de confiança i així al final ho ha fet el senyor president. Des del nostre punt de vista s'ha volgut vestir com a procés selectiu el que ha estat una designació que s'ha fet com tota la vida a dit. En aquest cas, la transparència, des del nostre punt de vista, ha brillat per la seva absència. No em diguin que no és sospitós que al final d'aquest procés selectiu de tots els candidats que quedaven, el que ha estat finalment escollit ha estat el que estava a l'òrbita de la presidència, és a dir, d'Esquerra Republicana de Catalunya, quan la resta de candidats, segons s'ha conegut per mitjans públics, no estaven en aquesta òrbita. Creiem igualment que el perfil tècnic del gerent designat no seria el més adequat per ocupar aquesta plaça de gerència. No discutim les capacitats que pot tenir el nou gerent, que segur que són moltes i bones, però no creiem que el perfil d'un arquitecte sigui el millor per ocupar aquesta plaça. Dit això, i tot i així, respectant les competències que té el senyor president, que ha escollit finalment a una persona, i donar-li un vot de confiança, el sentit del nostre vot serà l'abstenció. Gràcies. Molt bé. Hi hauria diverses coses a contestar. Sí, exacte. No sé si abans la CUP també vol fer la seva intervenció i després les contestem totes. Bona tarda. Nosaltres no entrarem a valorar el perfil del gerent. Conec personalment en Jaume, ens hem trobat en altres llocs i no entrarem a valorar si és la persona adient o no,
perquè la nostra crítica ve a ser respecte al procés, com ja vam anunciar en el seu moment quan es va publicar. Precisament venim a complementar la intervenció que ha fet el Partit Socialista, perquè precisament totes les seves sospites són les que hauríem d'eliminar de l'equació. Llavors nosaltres ja vam avisar o vam posar sobre la taula que creiem que el procés des de l'inici no estava prou ben especificat amb prou mesures de fiscalització com per poder eliminar aquestes sospites de l'equació. A part de tot el que ha passat durant el procés, que no sé si han sigut, a part de dubtes entre els diferents grups de l'equip de govern, o tant ens fa, però bàsicament el que ha fet és posar sobre la taula les mancances de transparència del procés que ens sembla a nosaltres que ja es podien veure. Per tant, nosaltres, tal com vam fer quan es va presentar el procés, ens abstindrem, repeteixo, no posant en dubte en cap moment el perfil del gerent, sinó posant en dubte el procés, perquè precisament el que fa és alimentar, tal com s'ha fet, les sospites de que alguna cosa no s'ha fet com s'havia de fer. Com ha dit la consellera Glòria a l'entrada del ple, nosaltres estem a favor que es facin les eleccions no a confiança, sinó a través de processos selectius oberts, perquè entenem que això fa seleccionar la millor persona pel d'allò, però que han de ser oberts i transparents 100%. I creiem que aquí és on hi ha la mancança en el procés, en aquest cas. Per tant, ens abstindrem. Molt bé. Doncs, senyors consellers, jo sí que els vull fer una observació que és important. És a dir, demanen transparència, i en aquest sentit la transparència no només l'ha d'oferir el govern, sinó que també l'oposició l'ha de buscar. I a què em refereixo? Vostès, com a consellers, van ser expressament convidats a assistir en aquesta sala de plens el dilluns 28 d'octubre, crec, ara ho dic de memòria, que van tenir lloc les proves tipus test pels 11 candidats que comentava la vicepresidenta. I de fet se'ls va demanar, se'ls va convidar, si ho recorden, se'ls va convidar en el ple que havia aprovat precisament les bases de selecció de gerent, a que assistissin aquí, a que veiessin com es repartien els exàmens. De fet, això ha estat validat pels tècnics de la casa, pel tècnic en suport jurídic i recursos humans, perquè es tracta d'unes proves anonimitzades. És a dir, els testos que es van repartir entre els 11 candidats són proves anònimes i que, per tant, quan es corregeixen no es pot saber qui les ha efectuades. Això d'entrada. Per tant, d'alguna manera, la transparència que demanen, si vostès aquell dia hi haguessin sigut, doncs segurament l'haguessin obtinguda, perquè com a equip de govern se'ls va convidar a poder-hi ser. També és cert que era un dia al matí i tots tenim les nostres obligacions laborals. No dic que no, però clar, llavors, si venen al ple i ens comenten això en el govern, doncs la veritat és que fa mal. I per tant, crec que d'entrada això és una cosa que l'han de tenir en consideració. I per altra banda, també el que cal dir és que si consulten l'expedient de selecció de gerent, sabran que d'aquestes proves, quan es va saber el dia de les entrevistes els resultats de cada una de les proves, resulta que també el candidat escollit és el candidat que també va quedar en primer lloc pel que fa a les proves de càlcul, de raonament verbal, etc., aquestes proves de 3 hores de durada que van fer els 11 candidats en aquest mateix lloc. És a dir, també és cert que la fase d'entrevista, al final, ho podria haver fet, perquè això era consideració del govern. La fase d'entrevista no va acabar modificant la fase anterior de psicotècnic. I, per tant, jo crec que amb aquestes explicacions queda bastant clar. Sobre l'adequació o no adequació del perfil del candidat, això, senyor conseller, em sembla que ho contestarem quan es vegi la feina que fa el candidat i veiguem, doncs, realment que es pugui desenvolupar la gerència com Déu mana. Jo els haig de dir una cosa, per primera vegada el càrrec de gerent no ha sigut una designació a dit, en cap moment hi havia una selecció prèvia, és a dir, s'ha fet un procés de selecció que de fet el govern mateix, acompanyat del portaveu del senyor Marçal Ortuño, del portaveu del grup d'Esquerra Comarcal, va
posar en pausa el procés per assegurar que realment no hi havia hagut cap alteració precisament en aquestes proves anonimitzades que es van fer aquí en aquesta sala de plens, i un cop es va validar aquest fet, es va continuar amb el procés tal i com estrictament va aprovar el ple comarcal. I com també vostès saben, a les bases de selecció de gerent no es contemplava si el gerent era d'una òrbita o d'una altra òrbita, sinó que el que es contemplava era el tema de les aptituds que mostraven els diversos candidats, que per cert, des d'aquí també el que hem de dir, jo crec que ho hem de dir com a govern, és que les 5 persones que van passar la fase d'entrevista, totes elles presentaven un bon perfil gerencial i unes aptituds per ser gerent de la casa, com no podia ser d'altra manera després d'haver superat una prova que havia sigut dura. I en tot cas, pel que fa, i continuo amb el tema de procés obert, transparent, senyor Jordi Casanovas, escolti'm, els socis de govern van ser presents també a les entrevistes i també van, per tant, poder veure com es desenvolupava cadascun dels 5 candidats. Per tant, allò que a vegades hem de reclamar, que són llums i taquígrafs, en aquest cas hi han sigut. Senyor conseller. Si em permet, i sense voluntat d'entrar en cap tipus de polèmica, però l'element clau d'aquesta selecció va ser l'entrevista, i a l'entrevista l'oposició, ni els companys de la CUP ni nosaltres mateixos vam ser convidats a assistir-hi. Estaven en el seu dret i no ens van convidar. En segon lloc, reitero, és sospitós que la persona seleccionada tingui una adscripció política que és notòriament coneguda. Fins a fa 6 mesos el gerent, i no vull personalitzar, seia en aquell seient, amb la qual voler-ho treure del context polític és voler menospreciar-nos, perquè és evident que hi ha un substrat polític. I el tercer element que voldria posar de manifest és que quan es fa una selecció de personal en aquesta casa, fora de l'àmbit del que és una designació de confiança, sempre es fa amb criteris objectius, amb proves objectives que donen un criteri matemàtic i un resultat que no entra en discussió. En aquest cas, les proves que s'han fet no han donat un criteri objectiu, o almenys aquest no se'ns ha traslladat. Amb la qual cosa reitero tot el que he dit, i des del nostre punt de vista, com vaig dir ja fa mesos, vostè tenia dret a designar la persona de la seva confiança i així ho ha fet. Gaires més explicacions és portar-nos a engany tot plegats. Hi ha una intervenció per part de la consellera Glòria Colom i després contesto al senyor conseller. Amb això crec que s'equivoca, senyor conseller, perquè realment no hi ha hagut aquí... Jo he viscut una miqueta, potser una miqueta més a prop que vostè, no gaire més, aquest procés, i penso que, no sé, només plantegis una pregunta, si realment la tradició portava que el president tenia tot el dret a escollir a dit, vol dir que s'hauria embolicat d'aquesta manera si hagués volgut continuar-ho fer a dit, ningú li hauria retret de cap manera. Llavors, jo crec que aquí és molt normal, perquè, ostres, quan una cosa sembla que és tan òbvia, ens sembla que hi ha d'haver tongo segur, no? Però pensi també una altra frase, roda el món i torna al born. De vegades passen aquestes coses, que te'n vas molt lluny i al final tu, mira, ves per on. Crec que no es pot francament, no dubteu de la voluntat d'objectivitat que hi ha hagut. Una altra cosa és que les objectivitats es poden fer de moltes maneres i n'hi ha de més complertes i n'hi ha de més limitades, però hi ha hagut un procés objectiu. El que no hi ha hagut dades és equivocat, perquè fins i tot amb el tema de les entrevistes hi ha hagut unes mitjanes, unes puntuacions. Per tant, és un número objectivíssim al final. Per tant, amb això també s'equivoca. I no sé, la veritat, evidentment, té tot el dret del món a seguir desconfiant, però no és cert. Simplement no és cert. Una altra cosa és, el procés es pot millorar? Jo personalment penso que sí, i fins i tot el criteri polític penso que es pot puntuar d'alguna manera, perquè en el fons jo potser una mica el que veig és que s'ha fet una foto molt ben feta del present de les persones que s'han presentat,
i es poden fer fotos del passat, del present i intuir el futur, perquè, clar, evidentment, si dius no, és que ara anem a desplegar tot un munt de plantes de compostatge a la comarca i agafes algú que és de la Lliga del Misto, que només creu en la incineració, segurament tindràs problemes, perquè, clar, per tant, també podries arribar a avaluar principis, criteris tècnics de futur, entre cometes, però no s'ha fet, justament no s'ha fet en aquesta prova això. Per tant, en aquest sentit penso que és una sospita que no és certa. Endavant, senyor conseller. Si em permet, consellera, des del meu punt de vista, el perfil del gerent essencialment és tècnic. Essencialment és tècnic. Si creiem realment que el perfil és tècnic, entenc que els criteris haurien de ser objectius i per coneixements, no per qualsevol altre criteri. En aquest cas no s'ha triat una persona pels seus coneixements. S'ha fet un procés selectiu des del punt de vista d'un psicotècnic i res més. Jo, si volen millorar el procés, des d'aquí llenço una proposta a tots els grups que en properes seleccions de la figura del gerent es faci en criteris objectius i en proves objectives, que descartin l'entrevista com a element essencial de la tria. De qualsevol manera, si no volem canviar-ho o no volen canviar-ho, continuarem com ho estem fent ara, amb una selecció a dit. Remenar gaire més tot això em sembla que és contraproduent per tots, però si volen podem continuar el debat en aquest sentit. Una petita... Puc? Sí. El que acaba de dir és, per poder millorar, conseller, crec que sí que no s'ha triat a partir dels coneixements, perquè el test el que valorava eren les capacitats. Això ho vam decidir tots, quines eren les capacitats. Per tant, no s'han avaluat els coneixements, el que ha fet l'empresa, ben fet o mal fet, és avaluar les capacitats de les persones i no tant els coneixements, no tant el currículum que tingui aquestes persones. Això ho deia les mateixes bases objectives a nivell de puntuació de les capacitats. I els coneixements, en aquest cas, tenien o no hi eren presents en el tema en el procés de selecció. Està bé anotar-ho per altres vegades, però és que la tria, diguem-ne, el procés que s'ha seguit ha estat sobre capacitats i no tant sobre coneixements. Jo crec que la vicepresidenta ho ha deixat clar. Només, conseller, una pregunta. Vostè ha consultat l'expedient sobre el procés de selecció de gerència del Consell Comarcal? Un expedient que, com a conseller a l'oposició, té a la seva disposició. En aquest expedient, aquestes dades objectives que vostè demana, hi ha l'informe de les puntuacions que van treure els candidats que van superar la fase de psicotècnic. Això són dades objectivíssimes. I, per altra banda, també pot consultar les puntuacions que es van atorgar a cada un dels candidats a l'entrevista, que això, a més, va ser publicat per resolució de presidència en el taulell d'anuncis del nostre Consell Comarcal. Per tant, amb tots els respectes, jo sí que penso que sospites, si té sospites, el que ha de fer és aclarir-les i demanar-nos-les, que per això estem en el govern i aclarirem qualsevol dubte, però clar, si vostè no consulta la informació que té a la disposició, això és una altra cosa. I respecte al que deia del substrat polític, escolti'm, en les bases de procés de gerent, això és una cosa que no s'ha valorat. És a dir, però també li haig de dir una altra cosa, i ho deia bé la consellera Glòria Colom, el candidat, pel fet de tenir un substrat polític, com diu vostè, això el descartava per ser gerent d'aquest Consell Comarcal? I ho deixo amb aquesta pregunta a l'aire. Molt bé. Hi ha una altra intervenció, però si de cas anirem ja per tancar el debat per part de la CUP. No, només un parell d'aclariments o coses que ens agradaria d'allò. Primer és, entenem que quan parlem de transparència, sempre ara es parla que els regidors tenim l'accés a la informació, que se'ns va convidar a això, i és cert, no res a dir, però nosaltres no hem de passar comptes amb l'oposició, hem de passar comptes amb la ciutadania. Doncs nosaltres creiem que la ciutadania no té accés a tanta informació com tenim els regidors de l'oposició i crec que la informació que la ciutadania podia consultar no estava prou definida, que és el que vam dir en el seu moment. També és així que si agafem i que també detectem una mica de descontrol sobre realment quin era el procés,
Quan a la nota de premsa que ens va passar el president en els regidors abans de publicar-la, perquè estiguéssim al cas, cosa que agraïm des d'aquí, si la llegeixes hi ha una sèrie de punts a valorar que pengen de l'entrevista. Quan a les bases aquests mateixos punts pengen de la prova psicotècnica. Aquest punt, que hi hagi uns punts que en un text depenguin d'una entrevista i els mateixos punts depenguin d'allò, em sap greu, però fa mal pensar que no és un procés controlat, sinó que es vaiquen uns punts, són els que valorarem i es tira endavant. Ara ho estic fent com una persona que no té accés a la informació, com és qualsevol ciutadà de la comarca. Aquests errors de comunicació, com el que hem detectat aquí, més la parada famosa aquesta del procés, que ara diu que era per assegurar que no hi havia hagut una alteració i fer una validació perquè es pogués continuar amb el procés, precisament això és el que nosaltres reclamem, que això ha d'estar previst. Una validació, mirar que tot estigui bé, tot això ha d'estar previst prèviament per no trobar-se amb una cosa que només fa que generar dubtes i sospites. Per tant, nosaltres el que veiem és que el procés inicialment no estava prou clar perquè fos prou transparent perquè no passessin aquestes coses. Entenem que internament dins del Consell Comarcal sí, se'ns ha convidat, hi ha hagut més transparència que s'hagués sigut dit, això no és irrefutable, però precisament com que creiem que hem de millorar i fer-ho més bé cada cop, ens abstindrem perquè creiem que no ho hem fet prou bé i per tant que la pròxima vegada fem un pas endavant a nivell de transparència i de preveure les coses abans que passin. I ja està. Jo em quedo amb les paraules del senyor conseller, que és que hi ha hagut més transparència, és irrefutable. Per tant, em quedo amb aquesta... Però insuficient, eh? I en tot cas, si encara podem millorar-ho més, estarem obligats a fer-ho. Però també els haig de dir, espero que sigui d'aquí 4 anys perquè el gerent es desenvolupi molt bé i no faci falta fer cap altre procés selectiu mentrestant. En tot cas, agraint les aportacions dels grups de l'oposició, que a més fan el seu paper, que és de grups de l'oposició, en tot cas sí que procediríem a la votació de la proposta de nomenament de gerent com el senyor Jaume Colomer Costa, nou gerent d'aquest Consell Comarcal. Vots a favor, sisplau. Molt bé. Vots en contra? Abstencions? Molt bé. Doncs queda nomenat gerent del Consell Comarcal d'Osona el senyor Jaume Colomer Costa. Moltes felicitats i si vol prendre lloc on seu habitualment el gerent a la sala de plens, li agrairem. I també crec que és tradicional que el gerent dirigeixi unes paraules en el ple, per tant, senyor gerent recent nomenat, quan vulgui. Moltes gràcies a tots, president, vicepresident, consellers, personal de la casa, premsa comarcal, amics i familiars. Moltes gràcies, és un honor. Entusiasmat de poder començar. Estic una mica fònic, vinc de mal de coll, vinc d'un viatge una mica llarg i de fet avui he dormit molt poques hores, però això no m'impedeix estar aquí i poder participar. Intentaré no entrar en cap polèmica, de fet el que m'agradaria durant el temps que seré gerent és evitar totes les polèmiques i evitar, si pogués, és parlar sempre en aquest ple i espero ser accessible per tothom. M'he preparat una mica de discurs. Cada cop que em toca fer un discurs, una conferència en públic, un Parlament, m'exigeix una reflexió personal per saber aviam per què sóc jo que em toca fer aquest text. Evidentment, el fet que avui sigui nomenat per un càrrec unipersonal justifica que el discurs d'acceptació d'aquest càrrec. I el fet de ser-ho després de passar un procés de selecció, tal com s'ha explicat avui, en un tribunal en què hem format part els 3 grups del govern, encara jo en les meves idees sobre com orientar tècnicament aquesta casa encara em fa estar més convençut que avui em toca fer aquest discurs. Malgrat tot, l'esforç retrospectiu i d'autovaloració hi és i com que qualifico el càrrec que prenc avui, tal com deia el senyor Toni Poyato, amb una feina executiva, una feina tècnica, permeteu-me que expressi en veu alta el meu desig perquè sigui el penúltim discurs que faci en aquest ple, tal com deia fa un moment.
l'últim el dia que marxi. Quan pensava que podíem resultar... interessant de dir avui en un discurs, intentar que la gent estigués atenta i escoltar, em vaig plantejar si inicialment havia de fer un petit resum biogràfic de qui sóc. Això que s'ha parlat avui, de quin perfil tinc, de quina és la meva experiència. I vaig començar pensant en el meu nom complet, justament. És curiós que han anat sortint elements que tenia preparat, que és Jaume Colomer Costa. I és una mania que sempre tinc, que a tothom li demano sempre nom i els dos cognoms, perquè sempre he pensat que els dos progenitors són igual d'importants. També us volia explicar que sóc arquitecte, que tinc poca obra construïda, com a mínim coneguda, però que una de les meves virtuts és valorar de manera assertiva les dificultats i oportunitats en els projectes, que això m'ajuda a quantificar els riscos i em permet prendre decisions de manera racional i tranquil·la. No ho sabríeu, però que us estigués destacant aquesta virtut en mi és quelcom que m'incomoda, perquè ho hauria fet perquè crec que és un dels factors pels quals he estat seleccionat com a càrrec del gerent. De fet, normalment, i això és veritat, els que m'heu tractat, tendeixo molt i em sento molt més còmode reconeixent els meus defectes, els quals són nombrosos i tenen la mania de ser recurrents, i ho faig perquè sempre que puc intento transmetre'ls als meus companys per anticipar-los els inconvenients que els provocaré. Potser el pitjor de tots els meus defectes és el meu sentit de l'humor, que sovint és un pèl massa invasiu, àcid i provocador. I m'ha portat a demanar disculpes moltes vegades. Una altra virtut que tinc és que sempre demano disculpes, sobretot quan algú es pren malament les coses. Ja m'anireu coneixent. Pensava si calia explicar qüestions que són més personals, com que avui en aquesta sala hi falten persones importants, algunes perquè la vida se'ls ha acabat, d'altres perquè s'han hagut d'exiliar. Més tard he vist que la meva biografia ja està breument publicada i que potser seria millor centrar-se a parlar de la casa, el que començaré a gestionar. Però què us podia interessar que us expliqués? De fet, la majoria de vosaltres, els presents de la sala, sou àmpliament coneixedors que el Consell Comarcal té més de 30 anys d'història, que va néixer amb una aprovació de lleis de Consells Comarcals el 88, que la llei té una voluntat clarament mancomunadora, que és el que fa aquesta casa, però que es va oblidar del sistema de finançament, que això sovint ha provocat grans períodes d'estanquitat en el desenvolupament dels serveis, fins al punt que dins la comarca hi ha varis ens supramunicipals que fan aquesta tasca. I trec a lluir això perquè també he pensat aviam si valia la pena qüestionar l'existència d'altres ens supramunicipals a la comarca, amb ampli reconegut i que funcionen molt bé. I certament crec que seria un error perdre el temps qüestionar-se això, però no deixo de pensar que una millor coordinació entre el Consell i aquests ens que hi ha en tota la comarca pot repercutir en millorar el servei que reben els ajuntaments i els usuaris. Al cap i a la fi, amb aquests 30 anys de vida del Consell Comarcal, és probablement el que respon millor al Consell Comarcal d'Osona, és el que probablement respon amb l'objectiu amb què es van crear aquests consells. I, en tot cas, el Consell és el Consell on s'emmirallen la majoria de consells comarcals. Això m'ha fet pensar en l'enorme responsabilitat que suposa el càrrec que estic prenent avui. Pensant, m'he adonat que els objectius d'aquesta legislatura no els defineixo jo, que no feia falta enumerar el programa de l'acord polític que ha donat forma del govern del Consell. Així que el tema de l'empresa d'aigua en baixa, que em vau sentir parlar molt durant l'anterior legislatura, la recerca de l'excel·lència en els serveis socials i sanitaris, la qualitat de l'aire i la mobilitat sostenible, o la posta en funcionament d'oficines tècniques que puguin donar suport als nostres municipis, no és quelcom que jo n'hagi de tenir opinió pública, sinó que la meva tasca serà intentar reduir el màxim de temps necessari per posar-los en funcionament i garantir-ne la viabilitat econòmica, l'excel·lència en el servei i la vocació pública del Consell, que en definitiva és això. Nota mental, aquí m'he apuntat, que els polítics facin bona feina. I després comentant al Consell de Direcció que estic a la seva disposició sempre que faci falta. Això ho obro aquí. Estic a la disposició de tots els consellers, els de govern i evidentment els de l'oposició, per tot el que faci falta. I que els dono tota la meva confiança, fins al punt que sé que tots fem renúncies personals per ajudar-nos aquí, en aquesta casa, i no ens podem fallar. Així he anat divagant ocurrències i he arribat a la conclusió que la meva tasca haurà de ser sobretot interna, de polir, apretar, organitzar i preparar, que per això compto amb una plantilla i una organització que conec de la meva etapa de conseller, però que em fa estar convençut que podrem treballar i fer complir bé els importants reptes que planteja, en aquest cas, el pacte de govern.
perquè estem en un bon moment per impulsar canvis, per poder seguir creixent en eficiència i serveis, i ho hem d'aprofitar. Així que, de fet, el meu discurs, que tot això han sigut les divagacions, es resumia amb un moltes gràcies i a treballar. Bé, doncs moltes gràcies, gerent. Anem al següent punt de l'ordre del dia, que és la designació dels representants en els òrgans col·legiats. Es proposa, primer, nomenar representant del Consell Comarcal als òrgans i ens col·legiats següents el senyor Bessàrica. Associació Sant Tomàs Parmo, Junta Directiva, Joan Carles Rodríguez Sadavall. Segon, comunicar l'acord a l'Associació Sant Tomàs Parmo. Molt bé. Vots a favor d'aquest punt? Molt bé. Doncs entenc que per unanimitat. Molt bé, el següent punt de l'ordre del dia és la designació del representant en el Consell Rector del PEC, aquest programa europeu. Es proposa, primer, designar el senyor Carles Garús Puigvila com a representant del Consell Comarcal al Consell Rector del PEC, Osona Transformació Social. Segon, facultar al president del Consell una mica de l'equip per a la lectura d'aquest document. Tercer, comunicar aquest acord a les diferents entitats beneficiàries del PEC, Osona Transformació Social i donar-ne compte al ple del Consell de reunions que faci. Molt bé. Vots a favor d'aquesta designació del senyor Carles Garús? Molt bé. Doncs també per unanimitat. El següent punt és donar coneixement del canvi de portaveu del grup comarcal de la CUP. Es proposa, únic, donar coneixement del canvi de portaveu titular i suplent del grup comarcal de Granadella de la Comunitat Popular CUP, que serà Jordi Casona Balcellerès, titular, Víctor Marquicruz, suplent. Si bé es supedita l'efectat d'aquest canvi a la conformitat del conseller Barquer, actual portaveu. Pel que fa al nomenament com a convidat a la comissió permanent, això és una competència del president i serà resolt, en el seu cas, si ho estima convenient, el president per resolució. Molt bé, doncs, i per tant entenc que exactament en donem coneixement. Endavant. No, només, ja que es fa el canvi, que és merament de disponibilitat d'horaris i de capacitat d'absorbir reunions i d'allò que en Víctor inicialment semblava que ho podia assumir i no pot, i llavors ens ho canviem. Merci. Molt bé, doncs el següent punt de l'ordre del dia és l'atorgament dels ajuts a Escola Llar Col·legi Verge del Roser de Sant Joan de Vilatorta pel curs 19-20. Primer, atorgar una subvenció directa a la Fundació Puig i Cunyer del Col·legi Mare de Déu del Roser de Sant Joan de Vilatorta pel curs 19-20 de la quantitat de 87.080 euros per ajuts a pensió completa de l'Escola Llar per a 14 alumnes. Segon, autoritzar i disposar la despesa màxima de 87.080 euros. Tercer, condicionar el pagament d'aquests ajuts a la presentació trimestral d'un certificat de direcció del centre. Quart, enviar les dades estructurades a la convocatòria fictícia a la base de datos nacional de subvencions. Cinquè, facultar el president del Consell Comarcal i la consellera delegada d'Educació indistintament i tant breu com entrat sigui necessari. I sisè, donar compte d'aquest acord. Molt bé. Intervencions, no, votacions, a favor. Molt bé. Doncs, per unanimitat també. El següent punt de l'ordre del dia és l'aprovació, un important, tots ho són, però l'aprovació del Pla Comarcal de Joventut 2020-2023. Primer, aprovar el Pla Comarcal de Joventut 2020-2023 com a instrument de planificació estratègica per a la intervenció en la població jove d'Osona. Segon, donar trasllat del present acord al Consell d'Alcaldes en la propera sessió que es dugui a terme per tal que, si escau, emeti el seu informe favorable al respecte. Condició necessària per als efectes legals del present acord. Tercer, notificar el present acord a tots els ciutadans de la comarca. Molt bé, doncs s'aprova el Pla Comarcal, vots a favor. Molt bé, doncs, per unanimitat també. Ara preguntava al vicepresident, s'ha de parlar del pla, però el pla va ja tenir una presentació expressa parlant dels continguts, etc. dels regidors de la comarca. Vull donar les gràcies a tothom que heu votat a favor d'aquest pla comarcal
de joventut, que és molt important per la nostra comarca, i aquí també pengen tots els plans comarcals i mancomunats de tots els pobles de la comarca d'Osona, i també agrair, perquè això ha estat un procés d'un any en el que hi ha hagut canvi de legislatura i també hi ha hagut una tècnica que s'ha jubilat. Agrair també la feina que a la legislatura passada va fer la Montse Joventeny com a consellera de Joventut i la Nània Piñeres que es va jubilar, i aquí ha passat una nova tècnica que és la Gemma Collell, i una nova consellera que en aquest cas soc jo, que ens hem apuntat una mica en el primer camí que van fer elles dues i que nosaltres l'hem acabat de finalitzar. Per tant, gràcies a tothom i moltes gràcies a tots pel suport que ens heu donat. Doncs gràcies, consellera. El següent punt de l'ordre del dia és la pròrroga de l'encàrrec de gestió i creació per la prospecció del programa PADALA. Primer, aprovar la pròrroga de l'encomanda de gestió i forma de creació d'Agència d'Emprenedoria, Innovació i Coneixement SL de la realització tècnica de la fase d'acompanyament i prospecció del programa PADALA cap a la inserció, amb efectes de l'1 de gener de 2020 i fins al 30 de juny de 2020. Segon, adoptar el compromís de disposar del pressupost de 2020 i l'aplicació pressupostària corresponent per fer front a de 16.000 euros i inclòs per la pròrroga esmentada. Tercer, publicar un extracte del contingut del present acord en el web i una vegada de la pròrroga del conveni formalitzar l'obligació de la província de Barcelona una vegada la pròrroga sigui acceptada. Quart, facultar al president per la seva plena execució i cinquè, notificar aquest acord a la creació. Molt bé, vots a favor d'aquest acord? Doncs també per unanimitat s'accepta aquesta pròrroga. I anem al següent punt, que és la concertació de l'execució de les actuacions subvencionades per l'ACA i transferència de la subvenció atorgada. Primer, concertar amb l'empresa d'economia mixta Aigües d'Osona S.A. l'execució de les inversions subvencionades per l'Agència Catalana de l'Aigua, que tot seguit es relacionen. Hi ha un seguit d'actuacions que figuren en pantalla, amb un import total de l'actuació de 2.824.763,79 euros i amb un import subvencionat de 1.694.858,28 euros. I sota les següents condicions, que també estan relacionades i que són les següents. En cap cas, l'import subvencionable excedirà del cost efectiu en què incorre Aigües d'Osona S.A. i Aigües d'Osona S.A. emetrà una factura al Consell Comarcal per l'import subvencionat, és a dir, el 60%. El 40% restant, Aigües d'Osona S.A. s'ha d'avalar a través de la repercussió en les tarifes del servei. Segon, transferir la quantitat de 1.694.858,28 euros que correspon a la totalitat de les actuacions subvencionades. En forma de subvenció nominativa, quan l'Agència Catalana de l'Aigua faci efectiva aquesta quantitat. Tercer, l'empresa Aigües d'Osona S.A. procedirà a la licitació i execució de les inversions concertades en subjecció estricta a les disposicions contingudes a la llei de contractes del sector públic. Quart, supeditar l'efectiva d'aquesta concertació a l'expressa autorització de l'ACA amb anterioritat a l'inici de les actuacions de contractació. Cinquè, comunicar aquest acord a l'Agència Catalana de l'Aigua i a l'empresa mixta i sisè, facultar al president. Molt bé, s'aprova aquest acord. Vots a favor? Per unanimitat. Tirem endavant. El següent, el punt 10è, és l'adjudicació del contracte Servei Educatiu i Social de menjador dels centres educatius de la comarca d'Osona. Primer, declarar vàlid el procediment licitador restringit, harmonitzat i amb diversos criteris d'adjudicació convocat per contractar el Servei Educatiu i Social de menjadors dels centres educatius de la comarca d'Osona i d'acord amb les ofertes presentades adjudicar per l'empresa SEC i Tria S.A. amb la major puntuació després d'avaluar els criteris automàtics pel preu de 4.351.206,24 euros més 223.952,96 corresponent al 10% d'IVA. Segon, fixar com a data d'inici del contracte el dia 8 de gener de 2020. Tercer, adoptar el compromís de disposar del pressupost de l'exercici 2020 la despesa derivada de la contractació encara que l'avaluació pressupostària que figura a l'expedient per import global de 900.000 euros IVA inclòs. Quart, notificar aquesta resolució. Cinquè, notificar aquest acord al licitador, CERS ASL, que no ha resultat adjudicatari. Sisè, publicar l'adjudicació del contracte juntament amb aquest acord amb el fil del contractant. Setè, un cop formalitzat el contracte en el termini de 10 dies després de la formalització del contracte, s'haurà d'enviar un anunci de formalització al diari oficial de la Unió Europea. I vuitè, facultar al president. Molt bé.
arribats a aquest punt, que és un punt molt important, si la consellera d'Educació vol fer una intervenció per explicar la importància aquesta que comento. Bé, provaré de fer un petit resum, tot i que els plecs són molt complexes. Una mica d'històries que nosaltres, el Consell va començar amb 24 centres, amb 810 alumnes el primer any que es va licitar, que és el 2013. Ara continuen 31 centres amb més de 2.000 alumnes i és la previsió de tot aquest curs, tot i hi ha dues escoles que s'han donat a baix, una és el Castell de Tona per tancament i l'altra és l'escola de Collsuspina per canvi de comarca, ara és el Moianès. Entenem que això ha estat per un bon servei i una bona feina i per això l'increment de les escoles que han volgut i que volen seguir entrant amb la nostra concessió. El procés, la redacció dels plecs que ha regit aquest concurs ha estat confeccionada a partir d'aportacions i valoracions que s'han fet des de comissions de menjadors formades per AMPAs, famílies, professorats, equips directius, aportacions i millores fetes pels partits de govern. D'aquestes aportacions, les que es van poder incloure, per exemple, a la matèria primera fos de circuit curt, la prohibició d'alguns tipus de peix, els elaborats, etc. Aportacions fetes des d'una moció conjunta entre SOS Menjadors d'Osona a partir dels partits polítics, aportacions extretes dels informes fets sobre el plec comarcal per part de la justícia alimentària, i que tots aquests plecs que han estat debatuts i fets a partir de tota aquesta participació recullen millores fetes amb tots aquests punts, amb molts més punts de vista que no pas el nostre. Un concurs amb un pressupost base de 11.910.191 euros i que la durada d'aquest contracte serà de 4 anys, 2 probables opcionalment a 1+1. S'ha fet aquest 1+1 perquè s'ha volgut tenir en compte una possible modificació del marc normatiu per tenir una mica de marge de maniobra. Els criteris de valoració no s'han fet per preu ni per criteris tècnics, que aquests valien 36 punts. S'ha prioritzat la qualitat, aquests criteris qualitatius valien 64 punts. Es va crear un comitè d'experts, com marca la nova llei de contractes, per valorar les ofertes presentades. El que ja hem dit, que es van presentar 5 empreses, una ja va quedar fora per la no solvència tècnica, dues, al veure els requisits qualitatius, es van retirar i només van quedar dues que es van poder presentar al procés de valoració i finalment adjudicatària va ser Set i Tria, que ja gestionava el servei des de 2013 a 2014. La valoració qualitativa gira a través de... Hi ha 3 eixos, que és la dimensió pedagògica, organitzativa i nutricional. Com a pedagògica, destacar la ràtio modificada que tenim a 1,12 amb educació infantil i 1,17 amb educació primària, que normalment estan a 1,15 i a 1,20. Una novetat és que segons les necessitats especials dels infants, conjuntament amb el Consell Comarcal, es valorarà la possibilitat de reincorporar monitors que facin les funcions de vetlladors, que actualment en tenim 6 en plantilla. S'incorpora un monitor més al centre de Fortià Solà i Pinadiques, perquè disposen de 2 edificis separats, d'infantil i de primària. S'incorpora també un monitor més als serveis de les escoles rurals, que són les escoles del Burri, Eurom, Aurora i La Forja. I com a dimensió organitzativa, explicar que l'organització compta amb coordinadors pedagògics, un de general, 3 de zona, una coordinadora de zona de cuina, les cuines in situ, una administrativa a l'oficina comarcal i, a més, projectes educatius aplicats als menjadors dels centres amb objectius que fomenten la participació i l'autogestió per part de l'alumnat. En aquest cas hi ha 3 projectes nous a desenvolupar, que és Serviu-nos com a casa, Menjador que jo somio, Conviure a l'escola. I com a dimensió nutricional tenim 3 modalitats de cuina, el càtering, cuinat directament a la cuina central, la cuina in situ, i com a novetat tenim el l'àpat transportat, que és un menú cuinat dins de les cuines in situ, però que es transporta dins de la mateixa població, en calent, als altres centres, sempre dins de la mateixa població i, evidentment, complint sempre normatives, prèvia autorització, evidentment, del Consell Comarcal al fer aquest tipus de canvi de modalitat de cuina.
Hi ha 3 escoles que es proposen el canvi a modalitat de cuina in situ, que és Terra Nostra, l'Escola Emili Teixidor i l'Escola Vic Centre, i una escola proposada per canviar modalitat de transportat, que és l'Escola Alburri. Explicar-ho, que és molt important, que la fruita que es fa servir és de circuit curt, vol dir que des del cultiu al consum al menjador no hi ha més de 2 intermediaris, que són el préssec, la pera, la taronja, la mandarina, el plàtan, la poma, les maduixes, les nectarines, que se serveixen 4 dies per setmana, que un dia, no ha de ser el 5è, però un dia a la setmana serveixen làctics que provenen d'empreses socials, perquè es treballa amb empreses socials com la cooperativa La Fageda, i també treballem amb una altra empresa solidària, social, que és Icària, que és el que elabora les revistes trimestrals. S'inclouen productes ecològics, cigrons, llenties, mongetes seques i arròs, i la novetat estrella és el peix fresc, el peix de llotja, com el bacallà, el salmó, lluç, daurada, saitó, maire, truita, etc., que se servirà sempre els divendres a les modalitats de cuines in situ i els àpats transportats, per tant, i els dimecres als centres de catering. Evidentment s'han prohibit, com hem dit abans, uns tipus de peixos, que són la panga, la tilàpia i la perca del Nil. I per acabar, dir que el preu del servei no ha variat, que queda 6,20 € per l'alumnat fixe, el que es queda més de 3 dies de menjador, 6,80 € per l'esporàdic, el que només es queda menys de 3 dies. Com a novetat és que el servei fix discontinu, el que es queda 3 dies, baixa de 6,50 € a 6,20 €, que afegim una important també per les famílies, una rebaixa del 15% del preu del menjador al tercer fill, quedant per 5,27 €, i una última modificació és que el servei de monitoratge es cobrarà sempre. Aquests 2,84 € que val el monitoratge és un dret laboral, entenem que els treballadors vagin o no vagin els alumnes a l'escola, els monitors sí que hi van i fan la seva feina, per tant entenem que han de cobrar el seu sou, i el que sí que es podria abonar és en cas d'absències justificades, a sortides, excursions, el preu del menú, que serien 3,36 €. En principi, agrair als tècnics de la casa i a tothom que ha treballat per fer possible aquesta concessió, i que si hi ha algú que vulgui més informació, tenim els tècnics de la casa a la vostra disposició. I res més. Molt bé, doncs moltes gràcies, consellera, per aquest servei tan important que donem a la quitxalla de la nostra comarca dia a dia del seu curs escolar. Molt bé, doncs vots a favor d'aquesta... Molt bé, doncs per unanimitat, i permetin-me, però com diria el grup Manel, ens ha costat Déu i ajuda arribar fins aquí. I anem al següent punt de l'ordre del dia, que és la licitació del contracte Servei de Laboratori, Analítiques, Mostres i Inspeccions. Es proposa primer aprovar la licitació de tramitació ordinària per adjudicar pel procediment obert i amb varis criteris de valoració la contractació del servei denominat Serveis de Laboratori per a realització d'analítiques de mostres d'aigua residual procedents d'inspeccions a establiments de la comarca d'Osona, amb un pressupost de 60.017,20 € més 12.603,62 corresponent al 21% d'IVA, i un valor estimat de 162.192,24 € més IVA corresponent d'acord amb les necessitats executives de la memòria. Segon, aprovar la proposta de llei amb les necessitats. Tercer, aprovar el plet de pressions tècniques i el plet de clàusules informatives particulars. Molt bé. Alguna intervenció? Vots a favor? Molt bé, doncs també aprovada per unanimitat. I a continuació anem al 12è punt de l'ordre del dia, que és l'adhesió al contracte acord marc de subministrament d'energia elèctrica de l'Associació Catalana de Municipis. Primer, adherir-se al contracte derivat de l'acord marc de subministrament d'energia elèctrica destinat a les entitats locals de Catalunya per una durada inicial de 12 mesos a partir de l'1 de gener de 2020, període que es podrà prorrogar excepcionalment per 9 mesos més. Les condicions econòmiques especificades per personals i tarifes són les que figuren en pantalla, són una relació llarga i exhaustiva. Segon, notificar aquest acord a Endesa Energia Sau. Tercer, comunicar aquest acord a la central de contractació de l'ACM. Molt bé.
Vots a favor? Abstencions? Vots en contra? Doncs amb una abstenció un vot en contra. Molt bé. I anem al següent punt de l'ordre del dia, que és donar compte de les línies fonamentals del pressupost 2020. Primer, donar compte de les línies fonamentals del pressupost 2019-2020, consolidat pel Consell Comarcal i Consorci de Zones de Serveis Socials, recollides en la orgànica 2/2012 de 27 d'abril. Segon, donar compte que s'ha tramès en temps i forma la Secretaria d'Informació al Ministeri d'Hisenda. Molt bé. I el següent és donar compte de l'estat d'execució de pressupostari del tercer trimestre de 2019, com que és donar compte no procedeix a la votació. Primer, donar compte de l'estat d'execució pressupostària corresponent al tercer trimestre de 2019 del Consell Comarcal d'Osona i del Consorci d'Osona de Serveis Socials, segons el qual compleix l'objectiu d'estabilitat pressupostària. Segon, donar compte que s'ha tramès en temps i forma la Secretaria d'Informació al Ministeri d'Hisenda. El següent, donar compte de l'informe trimestral de morositat del tercer trimestre del 19. Primer, donar compte del contingut de l'informe del tercer trimestre de 2019, d'acord amb els quadres que figuren a continuació, i segon, donar compte de la reemissió de l'informe. I el següent, donar compte de l'informe del període mig de pagament a proveïdors de tercer trimestre de 2019. Únic. De la consulta del programa de comptabilitat del Consell Comarcal en resulta la informació següent sobre el període mig de pagament a proveïdors respecte al tercer trimestre de 2019. Període mig de pagament a proveïdors, ràtio d'operacions pagades, 19,60. Import d'operacions pagades, una xifra llarguíssima, una figura quadre. Ràtio d'operacions pendents, dies, 48,53. Import d'operacions pendents, una altra xifra llarguíssima, i PMP, període mig de pagament, 23,78. De les magnituds anteriors es conclou que el període mig de pagament a proveïdors del sector d'emissions públiques del Consell Comarcal d'Osona no supera el termini màxim de pagament previst en la normativa de morositat. En data 30 d'agost de 2019 es va trametre al Ministeri d'Hisenda la informació del període mig de pagament a proveïdors corresponent al tercer trimestre de 2019. El següent és donar compte del cost efectiu dels serveis de l'exercici 2018. Primer, donar compte del cost efectiu dels serveis de l'exercici 2018 del Consell Comarcal i del sancionat mercantil vinculades amb el Consell. Proveïdores d'Osona, SAL, Aigües d'Osona, SA i Recollia Residus d'Osona, SAL. Segon, de que s'ha tramès en temps i forma de la Secretaria d'Informació al Ministeri d'Hisenda. Molt bé, i a continuació és donar coneixement de l'informe de fiscalització de la Sindicatura de Comptes corresponent a l'exercici 2016. En aquest punt, informar sobre aquest informe que ha transcendit a la premsa. Saben que és un informe exhaustiu de la Sindicatura de Comptes que la Sindicatura fa una feina de fiscalització de les administracions públiques i els seus òrgans associats a tot el territori. Llavors, el Consell Comarcal d'Osona va ser escollit per un sistema aleatori per fiscalitzar l'exercici 2016. I això ha suposat una feina d'un any, que va ser tot, que ha durat més d'un any, de tècnics de la Sindicatura de Comptes que venien aquí al Consell a treballar juntament amb els nostres tècnics, perquè evidentment la quantitat de serveis que prestem és ampli i variat. Aquest informe, en tot cas, és un informe que després emet la Sindicatura, que se n'ha donat compte en el tauler electrònic del Consell Comarcal i que, a més, és públic i conegut. Molt bé, un cop dit això, no sé si hi ha intervencions per part dels grups. No, per tant, es dona compte d'aquest informe de fiscalització i l'aprovació, secretari, hem de llegir l'acord, perdoni.
Primer, donar coneixement del contingut de l'informe de fiscalització emès per la Sindicatura de Comptes relatiu al Consell Comarcal i Consorci Dependents corresponents al exercici 2016. Segon, donar coneixement de la publicació de l'informe al portal de transparència del Consell Comarcal d'Osona. I a continuació hi ha l'adreça on es pot consultar. Val a dir que properament s'hi reprendran els treballs per part de la Sindicatura pel que fa al contingut de les empreses, en aquest cas mixtes, donat que dins el període que tenien establert a l'efecte per fiscalitzar el Consell no van tenir temps de fiscalitzar-ho tot, atès l'abast i magnitud de les serveis que presta aquest propi Consell Comarcal. És important l'observació que ha fet el secretari perquè per tant hem d'entendre que aquesta feina de la Sindicatura de Comptes no ha acabat, que per tant doncs, ara les empreses mixtes del Consell seran fiscalitzades per major seguretat i fiscalització de control dels òrgans públics i que per tant doncs, aquests són uns treballs que properament s'iniciaran i que, com molt bé ha dit el secretari, és una continuació de la feina que ja s'ha fet. No serà una cosa nova, sinó que és una continuació del que hi ha aquesta fiscalització que s'ha produït i que per altra banda doncs, és normal perquè així la preveu el Parlament de Catalunya. Molt bé, doncs anem al següent punt de l'ordre del dia, que és la no acceptació de la delegació de l'Ajuntament de Vidrà cap a la Diputació de Girona en matèria de tributs. Proposa primer, no acceptar la revocació presentada per l'Ajuntament de Vidrà de delegació de diverses facultats de gestió, liquidació, inspecció i recaptació de tributs, atès que no es compleixen els terminis de notificació de revocació que s'hauria d'haver notificat en un termini no inferior a 6 mesos abans de la data en què expirés el termini de delegació. Segon, donar-se per assentada de la voluntat de l'Ajuntament de Vidrà de l'extinció del servei de recaptació delegat al 1999 amb efectes del 1 de gener de 2021. Tercer, notificar l'acord a l'Ajuntament de Vidrà. Evidentment ja saben que aquesta casa, qualsevol acord que pren és sempre al servei dels ajuntaments. L'Ajuntament de Vidrà, és a dir, com que no hi ha el període de 6 mesos de notificació, fa que a efectes 1 de gener de 2020 encara no es puguin començar a recaptar els tributs per part de la Diputació de Girona. I sense que l'Ajuntament hagi de prendre cap nou acord, aquest efecte serà a 1 de gener de l'any 2021. Tot i això, el ple ara hem de prendre l'acord de no acceptació en aquests moments, però serà al final una acceptació tàcita per 1 de gener de 2021. I per altra banda, també m'agradaria fer constar per part de l'alcalde de Vidrà l'agraïment als serveis tècnics de la casa per tots aquests anys que han fet la gestió de recaptació del seu municipi i que per altra banda doncs, que ha funcionat molt bé i que en tot cas acabaran en la Diputació de Girona perquè ara la Diputació de Girona ha començat a prestar aquest servei i tots els municipis de la seva demarcació estan fent això. Per tant, un cop fet aquest aclariment, no sé si hi ha intervencions, dubtes, doncs vots a favor de l'acord? Molt bé, doncs s'aprova per unanimitat. I a continuació donem compte de les resolucions de presidència i vicepresidència. Com s'ha fet sempre en cada sessió, les resolucions dictades pel president i vicepresidents estan a disposició, o han estat a disposició dels consellers i conselleres des del mateix moment de la convocatòria, salvant a més el fet que des que es dicten en aquests moments a través del gestor d'expedients ja el pot disposar al mateix minut en què se signen. Molt bé, i a continuació donar compte igualment dels convenis aprovats per la Comissió Permanent del Ple. Primer, acords adoptats per la Comissió Permanent del Ple en sessió del dia 18 de setembre de 2019 aprovatoris del conveni de col·laboració signat entre l'Ajuntament de les Masies de Voltregà per la gestió dels serveis socials bàsics, del conveni amb l'Ajuntament de Centelles per la gestió dels serveis socials bàsics, de l'Ajuntament de Torelló per la gestió dels serveis socials bàsics, de la pròrroga del conveni per la recollida i acollida d'animals de companyia abandonats o perduts subscrit en el Consell Comarcal i l'Associació per a la Defensa dels Animals d'Osona i els ajuntaments que es detallen a continuació i que també ho hem de fer en pantalla, que és una relació força exhaustiva, i del contracte de cessió encomanat dels fons documentals de Joaquim Maideu i Puig entre el Departament de Cultura de la Generalitat i el Consell Comarcal, la senyora Laura Grau Alicà. Segon, acords adoptats per la Comissió Permanent del Ple en sessió de la data 9 d'octubre de 2019 aprovatoris del conveni
amb el Consell Esportiu d'Osona per l'atorgament de la subvenció per la coordinació esportiva de la comarca d'Osona, amb Trialsport per l'atorgament de subvenció de l'activitat Copa Osona Trial, amb el Departament d'Educació pel desenvolupament del Pla Estratègic de la Formació Professional Osona 2020, de col·laboració amb l'Ajuntament del Brull per donar suport tècnic a l'adjudicació de les obres del projecte dels camins del Serra d'Ases i la Caseta del Grau, de l'Ajuntament de Sant Bartomeu del Grau per dur a terme la direcció i la coordinació de seguretat i salut de les obres de manteniment del Pla Municipal de Prevenció d'Incendis Forestal 2019. Tercer, acords adoptats per la Comissió Permanent del Ple en sessió de la data 13 de novembre de 2019 aprovatoris del conveni de col·laboració subscrit entre l'Ajuntament de Sobremunt, el Consell Comarcal i l'Associació de la Defensa dels Animals d'Osona per la recollida i acollida d'animals de companyia abandonats o perduts. Igualment, el mateix conveni, però amb l'Ajuntament de Tavertet. I del conveni amb Creacció per dur a terme les accions de la xarxa de Virtut de la Terra. Del conveni amb Creacció per la implementació del Pla Operatiu de l'Observatori Socioeconòmic d'Osona 2019 amb la Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya, per les tasques de coordinació de la taula per a la gestió sostenible de la ramaderia d'Osona, amb l'Associació de Sant Tomàs per l'organització de la formació i pràctiques i amb la Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya per la realització de pràctiques curriculars d'una alumna. Molt bé, doncs es dona compte dels convenis de la Comissió Permanent. Anem al següent punt de l'ordre del dia, que és l'adhesió al manifest en motiu del Dia Internacional per l'Eliminació de la Violència envers les Dones 2019. I donada la transcendència i l'adhesió a aquest manifest, sí que demanaríem que la consellera d'Igualtat, Teresa Espadaler, doncs donés lectura al manifest que aprovarà el ple. Moltes gràcies, president. Passem a llegir el manifest del 25 de novembre, Dia Internacional per l'Eliminació de la Violència envers les Dones. Uns anys ençà, les violències masclistes i especialment les violències sexuals s'han situat al centre de les notícies, les xarxes socials i fins i tot les festes majors dels nostres pobles i ciutats. Aquestes violències contra les dones, tradicionalment invisibles, han sigut exposades públicament per les seves supervivents per denunciar un sistema patriarcal que ens oprimeix, ens silencia i ens mata. S'ha posat en evidència que el problema no són els espais públics, els locals d'oci o les festes populars, però aquestes violències masclistes també les patim als nostres llocs de feina i a casa. Les violències contra les dones persisteixen any rere any en una societat patriarcal que resisteix a perdre un status quo que situa les dones en una posició de desigualtat. Tot i això, les dones hem trencat el silenci i no farem ni un pas enrere. Diuen que una societat té els nivells de violència que pot tolerar i nosaltres hem dit prou. Ens hem alçat amb el crit de sororitat, jo sí que et crec, germana, perquè no hi ha cap altra resposta possible enfront a aquest greu atac contra els drets humans. Una agressió sexual a una dona no és un fet puntual, sinó una expressió més de l'estructura patriarcal, una agressió contra totes nosaltres, contra totes les dones. Aquesta violència funciona de forma dissonadora, ens socialitza amb la por i ens llença un missatge ben clar, sobretot dirigit a les dones més joves. Volen controlar i sometre la vida de les dones. Les dones hem posat nom a unes violències sexuals fins ara neutralitzades i minimitzades. Hem perdut la por a assenyalar i denunciar els agressors i volem situar al seu lloc la vergonya que suposa patir una agressió sexual perquè ja ens volen culpabilitzar més. Per això, hem treballat des de molts espais diferents, des dels moviments feministes, les associacions, les comissions de festes dels barris, les administracions públiques, i això també s'ha traslladat als carrers. Hem fet palès que una societat on les dones són agredides sexualment no garanteixen els seus drets de ciutadania. Encara avui es fa imprescindible seguir treballant conjuntament i coordinadament amb la implicació de totes les administracions i agents socials per l'erradicació de totes les violències masclistes i la reparació de totes les supervivents. També cal reconèixer la lluita constant i incansable dels moviments feministes, que no han deixat de crear les contranarratives sobre la violència sexual que ens han permès posicionar-nos en un altre lloc davant d'unes agressions que ens volen infondre la por. Aquí, les dones joves han estat la punta de la llança d'aquesta transformació. Elles són protagonistes d'aquest punt d'inflexió, esdevenint la generació d'un canvi tan urgent com imprescindible. Els moviments feministes han sortit al carrer dia rere dia i han cregut sempre en les supervivents.
Han fet saber que el consentiment és un element central a l'hora d'entendre la sexualitat, que el consentiment és reversible i que cal renovar-lo, que només un sí és sí i que tot això és innegociable. També han denunciat una justícia patriarcal que reprodueix el sexisme en les seves sentències i deixa impune els agressors. Per últim, no volem acabar aquest manifest sense reconèixer la força, el coratge i la valentia de les dones, de les supervivents i de les que han estat assassinades, de les que han trencat el silenci i de les que lluiten dia a dia per fer-ho. Germanes, no esteu soles. El moviment feminista és imparable i la nostra sororitat és la nostra força. Cridem juntes, si ens toquen a una, ens toquen a totes. Com a consellera d'Igualtat voldria també agrair la feina que fan les nostres tècniques d'igualtat aquí a la casa, que amb els recursos que tenim, que com tots sabeu sempre són pocs, estan ajudant a totes les persones que pateixen aquesta violència de gènere i les seves famílies a superar aquest tràngol tan complicat. Per tant, penso que hem d'agrair la seva gran feina que estan fent. Gràcies, consellera. La lectura de la proposta d'acord. Primer, adherir-se al text del manifest impulsat per l'Institut Català de les Dones, de la Generalitat de Catalunya, les Diputacions de Barcelona, Girona, Lleida i Tarragona, l'Ajuntament de Barcelona, la Federació de Municipis de Catalunya i l'Associació Catalana de Municipis. Segon, comunica aquest acord a l'Institut Català de les Dones, de la Generalitat, a les Diputacions de Barcelona, Girona, Lleida i Tarragona, a l'Ajuntament de Barcelona, la Federació de Municipis de Catalunya i a l'Associació Catalana de Municipis. Molt bé, doncs, adhesions al manifest, vots a favor. Doncs, per unanimitat, el ple del Consell Comarcal s'adhereix al manifest amb motiu del Dia Internacional per a l'Eliminació de la Violència envers les dones. D'acord, doncs arribats a aquest punt tenim dos punts d'urgència referents a pròrrogues de contracte que habitualment passen per comissió permanent de ple, però que per un motiu de dates doncs les votaríem per aquest ple i hauríem de votar-ne la urgència, que sí que és imprescindible perquè estem parlant de contractació de personal. Per tant, vots a favor de la urgència d'aquests dos punts, sisplau. Molt bé, doncs gràcies. El primer és la pròrroga del contracte temporal del tècnic de suport i coordinació del programa Treball i Formació. Es proposa, primer, abocar puntualment per l'adopció de l'acord al punt 2 la competència de contractar el personal laboral així com les seves pròrrogues i aprovar les bases de les proves per la selecció de personal i per als concursos de projecte de treball. Segon, prorrogar el contracte del senyor Josep Maria Torre Rubió per tal que ocupi un lloc de treball de tècnic de treball de suport i coordinació del programa de treball i formació, categories canvi general, subescala tècnic mig, subgrup A2, efectes i titulació mitjançant un contracte subjecte a règim. Aquest contracte de treball de durada determinada va tenir el seu inici en data 19 de desembre de 2017, moment a partir del qual es va iniciar les seves tasques en plenitud de drets i deures, i en data 19 de desembre de 2018 va ser prorrogat per un any més. La durada d'aquesta segona pròrroga és d'un any. Tercer, notificar aquesta resolució a l'interessat, als representants del personal laboral i donar-ne compte als serveis d'intervenció i tresoreria comarcal. S'aprova aquest punt. Vots a favor. Doncs també per unanimitat. I el següent punt és la pròrroga del contracte temporal de la tècnica referent d'ocupació juvenil. Primer, abocar puntualment per reducció de l'acord del punt 2 la competència de contractació del personal laboral, així com les seves pròrrogues i aprovar les bases de les pròrrogues per la selecció del personal i per als concursos de provisió de llocs de treball. Segon, prorrogar el contracte de la senyora Marina López García com a personal laboral temporal per ocupar el lloc de treball de tècnic de grau mig referent d'ocupació juvenil amb la categoria d'escala especial, subescala tècnica, equivalent al subgrup A2 a efectes de titulació. El contracte de treball és d'obra o servei determinat amb una durada d'un any i amb una dedicació de jornada sencera de 37,5 hores setmanals i amb les mateixes retribucions. Tercer, notificar aquesta resolució a l'interessada, a la tresoreria de la Seguretat Social, als serveis de tresoreria comarcal i als representants del personal laboral del Consell Comarcal. Molt bé. Intervencions? Conseller Jordi Bruch. Només deixar constància, de fet era en el punt anterior, però com he anat tan de pressa no m'has vist que aixecava la mà i pensaves que votava. Només era dir-me que en aquest cas, en aquesta pròrroga d'aquest contracte d'en Pep Torres, s'han acabat fent aquests plans d'ocupació i estan en marxa, és a dir que hi ha 32 persones que estan a disposició dels ajuntaments, que 5 ja van començar ahir, el dia 17, i els altres 27 restants es ficaran a disposició dels ajuntaments el dia 27. És una bona
notícia, anem amb uns dies de retard, però bueno, és una bona notícia per tots els ajuntaments, aquests plans d'ocupació que donen feina a aquestes 32 persones que mancomunen aquests serveis entre diferents ajuntaments i que donem resposta a aquesta demanda que els ajuntaments cada any tenen. Només era això. Molt bé. Doncs s'aprova la pròrroga del contracte temporal de la tècnica referent d'ocupació juvenil. Vots a favor? Molt bé. Molt bé. Doncs arribem a l'apartat de pregs i preguntes. Bé, nosaltres com a govern sí que voldríem destacar, voldríem felicitar a una entitat de la comarca, i és Osonament. Sabeu, entitat que molt implicada en aquest Consell Comarcal, que a més la presidència del Consell Comarcal és també la presidència d'Osonament, i a proposta de la delegació del govern a la Catalunya Central es va fer proposta que Osonament fos una de les candidates a rebre la placa al treball Francesc Macià. I així ha sigut, és a dir, d'entitats de tot Catalunya que promouen el treball, i en aquest cas concretament per la inserció en el món del treball a persones amb malaltia mental, doncs Osonament, aquesta fundació de la nostra comarca, ha sigut guardonada, i de fet demà se li farà entrega al Palau de la Generalitat en mans del president Quim Torra, entrega a Osonament d'aquesta placa. Nosaltres com a Consell Comarcal ho volíem fer notar en el ple, volem felicitar a Osonament, a la Mercè Generó, que és la seva gerent, a tot el personal que tira endavant dia a dia i lluita en contra de l'estigmatització de la malaltia mental i també per la inserció de les persones amb aquest tipus de patologies. I en tot cas, doncs, dir-vos que demà, molt contents, anirem a Palau de la Generalitat demà a les 7 de la tarda i es farà entrega d'aquest guardó. Per altra banda, la candidatura d'Osonament, per presentar-la, requeria de diferents entitats que li donguessin suport. I ADFO, Associació de Famílies amb Malaltia Mental, Atlàntida Vic, la Biblioteca Joan Triadú, el Consorci, el Consell Empresarial d'Osona, ACEBA, Creacció, Creu Roja, l'Eves de Centelles, i un llistat d'entitats que no l'acabaré perquè en són moltes, doncs van donar suport a Osonament, i en aquest sentit, amb aquesta vocació territorial, doncs Osonament serà guardonada demà amb la placa al treball del president Francesc Macià. Bé, doncs, donat coneixement d'això, no sé si hi ha intervencions, pregs i preguntes. No? Doncs acabem aquest ple, que s'ha avançat d'hora perquè saben que avui hi ha convocada una mobilització ciutadana, i també com a Consell Comarcal sensible en aquests fets, doncs que sigui factible. I res més, dir-vos que hem arribat al final. Sabeu que és tradició a la casa d'acabar sempre desitjant-nos unes bones festes, que ho fem tot, i ho fem d'una manera amb cava i torrons que ens esperen aquí, que per cert hi són convidats també tots els assistents, els periodistes també, que habitualment aguanten aquestes llargues sessions plenàries. Molt bones festes a tothom. Igualment.